Què has de saber si tens una punta de feina i necessites contractar a algú? Si contractes altres persones treballadores, tant si és de manera estable com si és per assumir una punta de feina, per gestionar la prevenció de riscos laborals, passes a ser considerat una empresa, amb totes les obligacions i responsabilitats. Hauràs de gestionar i aplicar un pla de prevenció, fer l'avaluació de riscos i la planificació i seguiment de l'activitat preventiva, assegurar les condicions de seguretat dels equips de treball, locals i instal·lacions, proporcionar els EPI necessaris a tot el personal treballador, impartir formació i facilitar informació als treballadors sobre els riscos del seu lloc de treball, les mesures de protecció a adoptar i les mesures a seguir en cas d'emergència. Finalment, has de garantir-los la vigilància de la salut. Per fer-ho, has d'optar per alguna de les modalitats organitzatives establertes per la normativa, assumint-ho personalment la pròpia empresària, designant un o diversos treballadors, constituint un servei de prevenció propi o mancomunat, concertant amb un servei de prevenció aliè, SPA. Escull la teva modalitat. Vols que t'hi ajudem? Apunta't al seminari online Autogestió de la prevenció de riscos laborals per a persones treballadores autònomes.